Bueno, jo crec que és important, no?, anar celebrant les coses. Per una ciutat, tenir una universitat és molt important, és molt important. Primer, perquè, clar, les persones d'aquella ciutat poden escollir si marxen a estudiar, no?, fora d'aquella ciutat, o escollen la universitat de la ciutat. I després perquè les universitats són motor de coneixement, són motor econòmic, no?, són motor social. Fèiem 50 anys, aleshores, una mica vaig pensar, a veure, no?, clar, 50 és molt, ho hem de fer a lo grande. Ja érem un grup bastant gran de gent, no?, que vam començar a pensar coses. Que en tot aquest procés d'organitzar la festa s'ha generat un munt d'il·lusió, no?, que jo crec que s'ha notat en tots els actes, no?, i això jo crec que s'encomana molt, no? Aleshores, el que hem anat trobant és això, no?, que tothom estava així com molt contagiat, no?, molt contagiades de tota aquesta il·lusió, i la gent ha anat participant, s'ha fet seva la festa, no?, que al final és el que volem. Doncs mira, no, això ha estat com, uau, que bé, no? A més ara tenim aquesta sort, no?, de que ja no hi ha obligatorietat en la mascareta, vaja, és que és una notició. Aquesta idea del Som de Lletres és una idea que va néixer d'una acció de promoció que es va fer des dels màsters, no? I aleshores la dissenyadora, quan va pensar el logo, va agafar, si us hi fixeu, cada lletra és una tipografia diferent. I és aquesta idea de dir, bueno, som graus molt diferents, però que aleshores tenim en comú aquest esperit de les humanitats i l'enfocament social. La idea és que sí, però la idea era, vale, no? Ara això és l'aniversari, però si podem aquesta festa major que es faci cada any. I també si podem, igual, no deixar-la només de lletres, sinó buscar complicitat en altres centres, perquè ha vingut gent d'altres centres i d'altres facultats de la URB i tothom ens felicita, és una passada. I aleshores dius, home, si hi ha ganes de tenir aquest espai de trobada i de, no sé, fem-ho.